Les feines de construcció del futur casal cívic del Roc Blanc avancen a bon ritme. Van començar a l'abril i s'espera que estiguin enllestides a la primavera del proper any. Està situat a la cruïlla dels carrers Palet i Barba amb Francesc de Campalans. El projecte ja estava aprovat i licitat l'any 2021, però va arribar la pandèmia, la guerra d'Ucraïna i l'encariment de les matèries primeres. Llavors, l'empresa adjudicatària hi va renunciar. A principis de 2022 es van actualitzar els preus per tornar-ho a licitar. Però ara esperem que no hi hagi cap fet que comporti algun contratemps i puguem estrenar-ho al mes de març. Un equipament, com deia, molt necessari, no? Un equipament que serà plurigeneracional, per tant, doncs, des de gent gran, gent jove. També estem treballant amb les entitats, sobretot amb l'Associació de Veïns i amb diferents entitats del barri per poder fer una gestió compartida de tot aquest espai. Es tracta d'una construcció singular. Està dividida en dos edificis que acolliran el casal i una sala polivalent, amb un espai natural central que tindrà una graderia i un anfiteatre. És sostenible i eficient energèticament. És un equipament llargament reivindicat pels veïns i veïnes. Tothom podrà gaudir d'aquest casal. Llavors, això implica que hi hagin activitats. Ja tinc projectes i gent, contactes, perquè vinguin a fer les activitats. Té un pressupost de 2,5 milions d'euros. 2,1 els aporta la Diputació i la resta l'Ajuntament. El Pla d'Equipaments Cívics contempla més millores. El pressupost d'inversions del 2024 disposa d'una partida per a la redacció de l'equipament cívic situat a l'antiga Saifa Keller, que donarà servei als barris de Campalet, Campalet 2 i Guadalhorce.